Molt honorable president, honorable conseller, senyores, senyors, bon dia i gràcies per acompanyar-nos avui en un dia tan important. No tinc altra autoritat que aquesta, la d'haver-me apassionat fins a l'obsessió per la vida i el destí del meu poble. Potser és l'única passió noble que reconec en mi. Aquestes paraules de Fuster no són només les d'un home compromès, desinteressat i generós. Són les paraules d'una persona que ens va ensenyar a conèixer-nos, a assenyalar les nostres mancances històriques, per aprendre dels nostres errors i, si així ho desitgem, recuperar-nos com a poble. Són les paraules d'una persona que ens va demostrar que la nostra llengua havia estat rica, noble, plena i respectada, i que en el present aprofitava per a moltíssimes coses més que per a fer acudits de poc creat. El llibre més conegut de Fuster és Nosaltres els valencians, del pròleg del qual formen part les meves primeres paraules. En aquest llibre explicava que el País Valencià no és una simple regió d'Espanya amb les seues peculiaritats folklòriques. Fuster pensava això, i no se n'amagava gens, al contrari, però crec que seria extremadament injust recordar l'homenot de Sueca només per la seva faceta política. Per damunt de tot, Fuster va ser una de les personalitats intel·lectuals més destacades del segle XX. Treballava molt escrupolosament i es va imposar en els ambients acadèmics, promovent una reflexió nova, sense precedents, en l'estudi de les ciències socials, l'economia, la historiografia, l'art, la filologia. I tot això ho va fer des de Sueca, des d'aquesta casa, on va viure i va morir i on roman el seu llegat. A canvi, només va rebre insults. Jo col·lecciono insults, com hi ha qui col·lecciona segells o monedes antigues. El periodista Vicent Ventura solia dir de Joan Fuster que era una xamba genètica que ens havia tocat als valencians. Fruit o no de l'azar, a Sueca ens pertoca conservar no sols el seu llegat artístic, literari i documental, sinó i també el seu record, el record de l'homenot que fou. L'ociositat al capdavall no deixa de ser una ideologia, ens advertix el mestre. No és la de les persones que m'han precedit, ni la de les que hi treballen. La seva ideologia ha sigut i és la diligència. Diligència en classificar, digitalitzar i catalogar l'immens patrimoni documental i artístic que es guarda a si dins. L'Ajuntament de Sueca ha destinat des de fa molts anys molts recursos econòmics i personals per aconseguir arribar al dia d'avui, però en calen molts més per a poder abastar tot el potencial que este patrimoni conté. Cal la col·laboració, la implicació decidida de les institucions públiques valencianes avui ací presents. Fuster va escriure: no tingueu més conviccions que les decididament imprescindibles. Jo, humilment, crec que és imprescindible, que ja és l'hora que arriben distincions i reconeixements per a vostè, no solament des de la seva Sueca, sinó també des d'altres institucions. Moltes gràcies.